Crec que avui és una crida, i una crida a la unitat, una crida a la fermesa, una crida que anem tots junts i que anem lluny. I sobretot que aparquem les lluites partidistes. Tinc la sensació que avui serà una jornada històrica, que la tarda del 10 de juliol del 2010 representarà un abans i un després. I un abans i un després perquè el poble de Catalunya, les dones i homes, independentment d'on haguem nascut, fins i tot independentment del que parlem, el que direm és que volem que se'n respecti, que se'n respecti com a país, com a nació, que volem que se'n respecti les nostres decisions, el nostre autogovern, i que li direm a les institucions de l'Estat, aquest constitucional amb tan poc de respecte cap a Catalunya, que el que ha de fer és respectar Catalunya. Jo tinc la impressió, a més, que el que aconseguirem és que avui, a partir de la manifestació, les diferents forces polítiques tinguem un mandat. I el mandat sigui el de la unitat. Demanant un front comú català al Congrés amb els denominadors comuns, amb ambició i a la vegada garantint que som un sol poble. I estic demanant, òbviament, el respecte ple a l'Estatut que vam votar i que vam pactar amb les Corts. Estic demanant ambició per entendre, en definitiva, que aquells que estan dinamitant la Constitució és el constitucional, el xantatge del Partit Popular i la passivitat del Partit Socialista Obrer Espanyol. I entenc que és l'hora, en definitiva, que el front comú es materialitzi posant de manifest, òbviament, que mai més cap relació amb l'Estat ni el Congrés podrà ser la mateixa, que hem d'expressar aquesta unitat i l'hem d'expressar amb concreció, amb transcendència, transformant realitats.